ma mare tenia un bufet pròsper a la ciutat. Fa molts anys van enviar a mi com a jove passant d'advocat. Vaig trobar una cambra senzilla, una taula, un llit, un mirall, i arribava que era nit tancada, que en alguna taverna del centre s'havia fet tard. Al replà la senyora Manresa passava les hores cosint, però aquell dia semblava alterada. Va apropar-se nerviosa i va dir: disculpi, no sap com ho diu. Venia a demanar-li favors. L'inquilí del tercer aquest migdia estava com boig i ara pico i no respon. A la llum d'un immens canelobre vaig obrir-me pas en la foscor. Avançant entre ombres de mobles, repassava les habitacions. Vaig sentir uns gossos que somicaven, vaig seguir la pista dels plors i, senyors, com sabran, vaig trobar-me un gran heroi romàntic mort al menjador. I tenia una nota ridícula arrugada entre les mans. Hola, hola! Benvinguts un dia més a la Martellites, que parlo sobre literatura en català. Bé, doncs l'altre dia us vaig fer unes quantes preguntes per Instagram que, per si encara no em seguiu, em podeu seguir, us el deixaré per aquí sota, sobre l'heroi romàntic. Primer de tot, vaig fer una pregunta que em va decepcionar molt els meus seguidors, que era sobre l'Snape. I la pregunta era: us agrada el personatge de l'Snape? Quina decepció! 67% en el fons era tendre i només un 33% veia tòxic loco. M'he cercat us preguntar si us agradava l'heroi romàntic que patia per desamor i aquí per sort em vau dir la majoria que xato, supera això, i uns pocs que no van ser tan pocs van dir m'encanta. Vale? No ens encanta. I després us vaig preguntar personatges literaris coneixeu que no hagin superat un desamor i s'hagin tornat obsessius i creepies. Jo no vull induir a cap pregunta, a cap resposta, perquè per casualitat a la foto abans us havia ficat una imatge del senyor Heathcliff a la pel·lícula Cinc Borrascosos, que no l'he vist a la pel·li, per cert. I us havia parlat de l'Snape dies abans i casualment la gent em va dir Snape, Heathcliff i no també el jove senyor Verder. Jo aquí no induïm a les respostes i fer una enquesta molt poc viciada a Instagram, però és que vull parlar d'un tema important i vull parlar d'aquests tres personatges, vale? Que em generen un rebuig frontal i els trobo que són super tòxic. Tot va començar quan jo vaig començar a llegir Verder fa un temps, ja ho haureu vist per l'Instagram també, que ho he penjat. A tot això que no parava de donar-li voltes al tema del Verder i a més és molt loco perquè quan va sortir el llibre va haver una onada de suïcidis de joves per desamor, en plan imitant el Verder. La gent el vestia com el Verder, o sigui, era com una celebrity gairebé, una celebrity del desamor romàntic. I al principi l'estava llegint i pensava pobre Verder, pobre Verder, pobre Verder. I sí que hi ha moments molt creepy i no sé, em sembla molt raro el que pensa i tot, o sigui, però amb una tendresa ho pensaves, o sigui, tu llegies i deies, és que pobrissó, és que, o sigui, l'Albert no hauria d'haver aparegut a la història, o sigui, pobre Verder, i tu penses, menys perquè saps al final, perquè tothom sap al final, que és que Verder es suïcida, i volíem que l'Albert doncs, no s'arribessin a casa mai, que quan li deia que estava promès, que es morís pel camí i que no arribés mai a casar-se amb Lotte. Bueno, tots desitjàvem i patíem profundament pel Verder, però és que està fatal del cap. I jo, mentre donant-li voltes i voltes, i això, i dic, hòstia, em recorda moltíssim a l'Snape. I és que l'Snape, jo sempre he tingut una posició una mica rara, o sigui, recordo quan era petita i llegia els llibres de Harry Potter, que no acabava d'entendre, a vegades em quedava bé, a vegades malament, i la gent és que no l'entens, en veritat és bo, no sé què, però a mi no m'acaba de semblar bo, i llavors la gent repel·lent deia, així és que no t'has llegit el llibre, és mentida. Aquí us vull Harry Potter a muerte.
quin pal la gent que deia, això és que no t'has llegit els llibres quan comentaves una cosa que no deies el mateix que ells. O sigui, la repel·lència, o sigui, que pilla la penya amb Harry Potter és tremenda. Soc superfan de Harry Potter? Sí. Odio la J.K. Rowling? També. La gent s'ha tornat una repel·lent amb Harry Potter i amb una superioritat moral de jo sé més de Harry Potter que tu. També. Deixem que la gent sigui friqui i estimem-nos entre els friquis. Però bueno, això és un altre tema. I la gent deia que no l'entenia. Però a mi mai m'havia acabat d'agradar del tot, ¿vale? Sempre trobava que hi havia una cosa rara. Fins fa cosa de 2 anys que vaig llegir un fil a Twitter, que us el deixarem llistat aquí sota a la descripció, que parlava de que era un creepy en l'Snape. O sigui, una cosa és l'amor i l'altra és l'obsessió malaltissa que té ell per Lily. No sé, us explica millor el fil i després he estat investigant, us deixaré com moltes més coses que he estat investigant sobre el tema de l'Snape perquè realment no crec que sigui trigo limpio aquest home. Al contrari, a mi doncs, em genera com una mica de rebuig perquè no pot ser que estiguis tan obsessionat amb una tia. De fet, d'això del que vull parlar avui, és com es romantitza el desamor d'aquests homes, no? O sigui, tant el senyor Heathcliff com l'Snape, com el Verder, són uns patidors per amor. Estan tota la vida patint per amor, ¿vale? Però no ho expressen perquè són homes freds, però te'ls acabes estimant. O sigui, l'Snape, o sigui, mai et diu, vale, sí, potser el Verder és com el pitjor de tots, o sigui, el pitjor de tots. Vull que ho expressa més perquè ho explica com amb unes cartes i realment sí que és molt intens i acabes de llegir com què està dient per amor, ¿vale? Però tant l'Snape com el senyor Heathcliff són tios freds, són tios durs, són tios patidors i això ens encanta. Doncs no, hem de deixar que això ens deixi d'encantar. En quin moment un tio que no expressa els seus sentiments, que està obsessionat, malalt, o sigui, no és normal això, hem de deixar de romantitzar i comparar-ho com una cosa com super... Que jo sóc la primera, sí, però és que ja els odio, són unes persones supertòxiques. Però el pitjor de tot plegat és que se'ls atorga a la literatura un paper superimportant i unes morts molt romàntiques, perquè, o sigui, què hi ha més romàntic que morir per suïcidi? O què hi ha més romàntic que morir per tuberculosi? O sigui, jo m'imagino que morir per tuberculosi ha de ser horrorós, però tu quan ho llegeixes té una bellesa poètica, en veritat, morir per tuberculosi, és una bellesa romàntica, una angoixa que a la vegada és bella, i tot això, a més, després d'una vida torturat per amor. O sigui, uau, això és molt heavy, o sigui, aquest final, aquesta mort, o sigui, el fet que les morts siguin tan èpiques, tan acaba de donar-li aquest sentimentalisme, aquesta pobra vida desgraciada. No està bé el que han fet. El que han fet és masclista. El que han fet està molt malament, és obsessionar-se. I no ens agraden. A l'Snape, el comportament de l'Snape, no és gens exemplar. El comportament del Verder és que vosaltres imagineu-vos. Jo a vegades m'imaginava com hauria de ser la perspectiva de la Lota i l'Albert quan cada puto dia el Verder els anava a veure. En plan, deixa d'estar tan obsessionat. O sigui, de veritat, perquè tu llegeixes les cartes, però darrere les cartes hi ha una història, i la història és que anava allà al Pajaret cada dia a molestar el seu amor. No sabem, sí que ho sabem què sentien, però no en profunditat, o sigui, s'hauria de fer un llibre des de la perspectiva de l'Albert i un altre des de la perspectiva de la Lota o Lotte, no sé, és que el meu llibre està traduït i realment veuríem lo tòxic que és Verder. Però prou, o sigui, ja estic farta de l'heroi romàntic. I què s'ha de fer amb l'heroi romàntic? Matar-lo. Matem l'heroi romàntic. No ens agrada l'heroi romàntic. Volem tios amb responsabilitat afectiva. O sigui, aquests 3 personatges tenen menys 400 de responsabilitat afectiva i, per tant, hem de deixar de romantitzar els tios que no tenen responsabilitat afectiva. Total, hem de deixar de romantitzar aquests tios que són un 0 a l'esquerra. No ens agrada. L'Snape, l'Always, no és bonic. El Verder estava fatal del cap, no ens agrada, i el senyor Heathcliff és que ja no cal ni comentar-ho. O sigui, a mi és que directament crec que mai vaig arribar a sentir pena pel senyor Heathcliff. No sentim pena per existir, hem de deixar-nos de sentir, els odiem. I bueno, era un xapac que he fet. Últimament faig poques ressenyes i en faré més, però tenia ganes de parlar d'això perquè no ens agrada l'heroi romàntic torturat per amor. I a tot això, doncs, això és tot per avui. D'aquí poc faig un any al canal, d'aquí menys un mes, feliç 2021 i l'enhorabona a totes les dones que hem lluitat a l'Argentina per aconseguir un avortament, sí, perquè és legalitzar l'avortament. I estic molt contenta per això, perquè és una lluita que porta molt de temps i des d'aquí una abraçada a totes les companyes argentines. Adéu!
Per cert, us agrada el meu outfit? Amb les espardenyes. Em faré youtuber de moda. Sospito, morena, que això no s'aturarà mai.